Y a tothom, felicitats al Centre d'Estudis Jurídics per aquesta capacitat de convocatòria. Estic gratament sorpresa i també valoro molt positivament que les institucions que van coordinar el que s'hagin pogut fer aquestes tres jornades amb l'objectiu de no només reflexionar sobre aquest tema, sinó com podem anar cap al redactat d'un nou protocol, donat que efectivament el del 2006 va ser molt important en aquell moment, va ser molt positiu, però en tot cas la realitat demostra que està superat en l'àmbit nostre per modificacions de la pròpia llei i per modificacions a la jurisprudència dels nostres tribunals menors, la del Tribunal Constitucional i la del Tribunal Suprem. Dit això, a mi em pertoca parlar de la fase d'enjudiciament dels delictes d'agressions i abusos sexuals a menors. Estem davant de crims, com sabem, abominables per l'especial vulnerabilitat que tenen les víctimes i per les seqüeles normalment irreversibles que es poden ocasionar. I en la fase d'enjudiciament, en el sistema penal, ja en fase d'instrucció succeeix, però en la fase d'enjudiciament encara més, doncs hi ha un pols entre interessos i drets constitucionals diferents, importants, i que tots ells han de ser garantits pels jutges. En primer lloc, hi ha l'interès de l'Estat en nom de la societat, doncs que no quedin impunes i, per tant, que es persegueixin i que es condemni a les persones que hi haguem prova d'on s'han comès aquest tipus de delictes. Per una altra part, es tracta que en el judici es pugui fer preservant els drets dels menors, que les nostres lleis tan sàviament en parlen. I tercer, cal ser molt escrupulosos amb els drets dels acusats, perquè tenen els drets de defensa que reconeix la nostra Constitució en l'article 24 i també totes les normes de caràcter internacional. Entre elles, tots el conveni de drets humans i la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans, que ha dit moltes vegades que el dret de defensa passa en el judici pel dret de l'advocat a fer preguntes en els testimonis, tant de càrrec com de descàrrec, que puguin ajudar a provar la innocència de l'acusat. Això és així, però també el Tribunal Europeu de Drets Humans, ja la meva companya s'hi ha referit, ha fet excepcions en aquesta regla general que és molt important en el dret penal. Per això tots vostès saben que les autèntiques proves, quan parlem de delictes, són les que es fan en el judici oral, no en la fase d'instrucció que serveix per investigar, però els testimonis, si no van al judici oral, no val el que han dit en fase d'instrucció, precisament perquè un dels drets de l'acusat en el dret de defensa passa per poder preguntar a tots els testimonis les preguntes que la defensa considera dient. Dins de les excepcions que ha dit el Tribunal Europeu de Drets Humans està el tema dels menors. I és important tota aquesta normativa de convenis internacionals que ja ha explicat la meva companya i també la jurisprudència que això ha generat. Per tant, a nivell internacional, tenint en compte que estem davant d'un problema que no afecta Catalunya ni Espanya, sinó arreu del món, doncs ja s'han dictat normes, per sort, de caràcter internacional que ajuden a aconseguir aquest objectiu que els menors d'edat víctimes d'abusos sexuals no pateixin una doble victimització secundària i, per tant, es tracta que les administracions públiques evitem el que hagin de declarar diferents vegades sobre el mateix tema. I, per tant, d'aquí ve la idea que es pugui fer en fase d'instrucció la prova preconstituïda per evitar que hagi de tornar a anar declarant el judici oral. Per què és bo que els menors víctimes d'abusos o agressions no hagin d'anar al judici oral a tornar a explicar el que ja han explicat en fase d'instrucció? Els psicòlegs ho expliquen molt millor que nosaltres, però crec que com a jurista també és bo dir que en el nostre parer la intervenció d'un nen en un judici és viscuda com una experiència estressant, potencialment provocadora d'efectes a llarg termini,
li pot provocar ansietat, perquè són persones anormalment vulnerables, i quan parlem d'evitar aquesta segona victimització ho fem perquè sabem que ells han de rememorar novament experiències viscudes que afecten el dret a la seva intimitat. I a més li provoquen dolor o terror. I per tant, per preservar la seva estabilitat emocional i normal desenvolupament, doncs és bo que les declaracions es facin amb experts i que precisament perquè el llenguatge doncs els pugui introduir la confiança que mereixen i que no s'espantin doncs, per tal de que no es paralitzi les seves facultats, diguem, amnèsiques i per evitar doncs, també nervis, vergonya o bloqueig que els dona el marc d'un judici on no coneixen les persones que hi formen part, on les nostres vestimentes, començant per advocats, fiscals i jutges, doncs, francament, doncs, suposo que, doncs, que no són viscudes doncs, amb la llibertat que ha de requerir una declaració com la que s'ha de donar, i per tant, per totes aquestes raons, nosaltres doncs, som molt partidàries de que la prova preconstituïda, gravada, sempre que s'hagi fet, doncs, com ella explicava, mantenint els drets constitucionals a l'imputat, faci no necessari que el menor tingui que anar a declarar al judici oral. Bé, si això hi ha normes internacionals, si hi ha jurisprudència ja del Tribunal Europeu, per què a Espanya i a Catalunya no tots els jutges, diguem, són partidaris de no fer declarar el menor en el judici oral? És veritat que no és una pràctica unificada dintre la judicatura espanyola ni catalana. Per què succeeix això? Per què hi ha jutges que efectivament consideren que si la defensa demana la declaració del menor al judici, doncs s'ha d'acordar i el menor té que anar-hi? Doncs perquè la nostra llei d'enjudiciament criminal, en els tres preceptes on parla de l'enjudiciament, doncs no fa una expressa menció a la prova preconstituïda referida a menors. Sí, fa menció a la prova preconstituïda, però referida a quan es preveu que aquella declaració no es podrà tornar a fer el judici, que és el cas de persones que resideixen a l'estranger o bé persones que es preveu que es poden morir. I aleshores, a l'article 700... Els dos primers estan al 707, que en negreta hi ha el tema referit a la declaració dels menors en els judicis, fixin que el que està preveient és que no hi hagi confrontació amb l'acusat. Vol dir que està pressuposant que hi ha d'anar, però en tot cas, per sort ja, almenys la llei diu, miri, si hi ha d'anar, però que no hi hagi confrontació amb l'acusat, que per tant es pot fer amb la mampara o amb la videoconferència, que ja és la tècnica que en tot cas doncs millor protegeix els seus interessos perquè no ha d'estar a la sala del judici, sinó que ara pot estar en una sala amb els experts i no tenir que confrontar-se, diguem, amb el que suposa l'escena teatral, diguem, dels jutges i els fiscals i els advocats vestits de negre. Anem al 731 bis i veurem com també, si me'l poses, torna a parlar de que es garantitzi que no hi haurà confrontació visual, o sigui que seguim sense parlar de la prova preconstituïda. I anem a l'article 777, que és un precepte que és on es regula la prova preconstituïda, però no parla dels menors. La prova preconstituïda és aquesta que s'ha pogut fer a instrucció, es necessita unes sales especials amb uns vidres bidireccionals de forma que el menor només està amb els experts i ell no sap doncs que en la sala contigua hi ha el jutge, el fiscal, el secretari judicial, l'acusat si vol, l'imputat si vol, vull dir, perquè se l'ha citat per si vol ser-hi, i el seu advocat. El menor no ho sap i per això es necessita aquestes sales i mitjans per poder accedir a aquesta forma de gravar la declaració que es faci i aleshores doncs, l'advocat i les parts poden, al finalitzar la declaració dels experts, els experts surten normalment, van a la sala contigua i es diu quines altres preguntes volen que se'ls faci i per això es garanteix que hi hagi el que diem els juristes contradicció entre les parts.
Vull dir que tothom hagi tingut dret a poder preguntar al menor respecte als fets. Bé, doncs, encara que la nostra llei és deficient, a les conclusions proposem una modificació. És cert que en canvi, tant el Tribunal Suprem ha considerat, i el Tribunal Constitucional, en aquelles sentències que els hi tornem a posar la fitxa, han considerat que la normativa internacional permet, encara que no ho digui expressament la llei d'enjudiciament criminal, aplicar a menors la prova preconstituïda. I ho ha beneït. Hi ha beneït condemnes que s'han fet sense que el declaració, sense que el menor tingui que tornar a declarar en el judici oral. Bé, en el cas que finalment la prova preconstituïda no s'hagi fet pel jutge d'instrucció, o bé perquè no ha tingut mitjans, o perquè no ho ha acordat, com a mínim en el protocol seria bo tenir en compte que si el menor ha d'anar a judici, doncs els jutges estiguem obligats a informar a les oficines d'atenció a la víctima la data i l'hora del judici, perquè pugui estar tutelat i acompanyat d'un educador del centre. Normalment es fa així, però com que en algunes ocasions no es fa, seria bo que en el protocol doncs, es digués. Es tracta també d'evitar que el menor tingui que esperar a les sales de justícia, per tant que el judici sigui el primer de tots, en lloc de l'últim, el primer, i així garantirem que el menor doncs, no tingui que estar nerviós i esperar moltes hores, i que estigui sempre en companyia d'un psicòleg o familiars i que tot es faci amb aquest llenguatge comprensible doncs, que pugui facilitar la seva declaració. Bé, en la fase d'enjudiciament em volia referir a quines són les regles de la prova, tant per condemnar com per absoldre, perquè encara que siguin doncs, delictes en què s'ha de tenir una especial sensibilitat, els hi he de dir, com segurament tots vostès saben, doncs que no hi ha unes regles peculiars o específiques de com hem els jutges de valorar la prova respecte als delictes contra la llibertat sexual, tant si afecten a majors d'edat com a menors d'edat. Què vull dir amb això? Vull dir doncs, que ha d'haver-hi en el judici prova de càrrec practicada en el judici, que aquesta prova de càrrec, que està a càrrec de les acusacions, del Ministeri Fiscal o de l'acusació particular, sigui una prova suficientment convincent que no doni lloc a dubtes racionals i que són les regles que imperen per a qualsevol tipus de delicte. Com que sabem que en aquest tipus de delictes la prova estrella és la declaració de la víctima, doncs la declaració de la víctima en aquest cas és la del menor, tant si el fem venir a judici com si acceptem la prova preconstituïda que s'hagi fet a instrucció, doncs la forma de valorar la declaració de la víctima és necessita els mateixos requisits que el Tribunal Suprem ha dit en moltes ocasions respecte als judicis que es fan on l'única prova és la de la víctima, que sol ser en els judicis contra la llibertat sexual que també afecten a majors d'edat, i que aleshores el Suprem diu que per poder condemnar en base a aquesta prova s'ha de tenir en compte diverses exigències. La primera, doncs, que la declaració de la víctima doncs, no hi hagi un mòbil espuri de ressentiment, de venjança, d'enemistat, que sigui una declaració verosímil, que sigui persistent en el temps, que no hi hagi incoherències i que hi hagi una certa concreció i una certa lògica sense fissures en el que diu. Una altra exigència és que quan és l'únic testimoni del que ha succeït ha d'haver-hi corroboracions perifèriques. Les corroboracions perifèriques vol dir proves que són molt importants, que es practiquin en el judici oral, com són testimonis de referència, vol dir les primeres persones, per exemple, que el menor ha explicat el que li ha succeït. En ocasions serà el mestre de l'escola, en altres ocasions serà la seva mare, o el seu pare, o un tiet, o un avi, o un amic. Bé, doncs no són persones que han vist el que ha passat, però poden explicar en el tribunal doncs, de quina manera el menor els hi va fer arribar un bon dia, què havia passat i les peculiaritats que havia dit, la forma que ho havia dit, etc. Una altra prova perifèrica per nosaltres essencial són les proves pericials.
Per això és tan important per nosaltres l'informe pericial de l'EAT de la Generalitat de Catalunya, que és qui se sol encarregar doncs, a fer els informes psicològics respecte a la credibilitat de la víctima, i són informes que no són vinculants pels jutges com cap prova pericial, però ens aporten realment doncs, molts elements per poder basar una condemna en base a que la declaració d'aquella persona pels experts és una declaració creïble, convincent, sense fissures i que té diguem, verosimilitud. Per tant, és molt important que en els judicis el Ministeri Fiscal, els lletrats que us personeu com a acusació particular, quan el pare o la mare o algun familiar s'ha volgut personar en interès del menor, doncs, a part de la declaració diguem, de la prova estrella, que és la de la víctima, doncs hi hagin aquest tipus de proves que ens ajudin doncs, a poder decidir. Ho dic perquè en els casos d'agressions sexuals amb accés carnal, normalment és més fàcil per nosaltres decidir, perquè normalment ja el part mèdic de l'hospital, si el mateix dia o el dia següent es coneix, o bé perquè ho relata el menor, o bé perquè algun familiar ho ha sabut, doncs hi ha un hospital doncs, que certifica el tipus de lesions que s'hagin pogut ocasionar, i aleshores també intervé el metge forense. Però en els abusos sexuals que no deixen rastre, diguem, en el cos i que són continuats en el temps i que són el pa de dia dels casos que jutgem i que potser han durat 4 o 5 anys, doncs el rastre, diguem, físic no el tenim. Per tant, no tenim la prova mèdica, però en canvi sí podem tenir la prova de pèrits, psicòlegs, doncs que puguin parlar de les lesions psicològiques que aquell maltracte ja durant els anys li ha pogut provocar. I són també lesions, però són lesions, com sabem, més difícils doncs, d'objectivar. Un tema processal important, que els juristes doncs, no tenim la mateixa opinió, és el que afecta, en el si s'ha de informar el menor quan declara davant del jutge d'instrucció a la policia primer, al jutge d'instrucció i després si té que declarar en el judici, si se li ha d'informar de la dispensa que preveu l'article 416 de la llei d'enjuiciament criminal, que és, com saben, un precepte que està a la nostra llei, que és centenària, i que diu que els familiars que estiguin units, vinculats per una relació d'ascendència o descendència, per tant implica els pares i els avis respecte a un menor, i després també per la línia de germans, tenen el que es diu la dispensa, o se'ls ha d'informar que estan dispensats a no declarar en contra del seu familiar si no ho volen fer. Poden declarar, i si declaren han de dir la veritat, però poden acollir-se al dret a no declarar res si això pot perjudicar el familiar. Bé, així com en els majors d'edat, si no es fa aquesta informació provoca una nul·litat de la declaració. Aquest debat està molt viu amb les víctimes de violència de gènere. Si té sentit que després de fer una denúncia el primer que els ha d'informar la policia o el jutge és que tenen dret a no declarar en contra del seu excompany o del seu marit o del seu company sentimental, però si no es fa resulta que és nul·la la declaració. En canvi hem de dir que en menors d'edat, i en recolzem la nostra opinió, amb sentències que ja ha dit el Tribunal Suprem quan ha examinat aquest tema, que no és necessari de fer aquesta informació a menors d'edat, a menors de 18 anys. Ho dic perquè en aquestes sentències que abans els hem posat a la fitxa, en una d'elles, la de l'any 2012, doncs s'analitza aquest tema. I jo crec que és molt bo que sigui així, perquè en tot cas les raons que ha dit el Suprem són les que jo comparteixo. És molt difícil que un menor d'edat pugui tenir, en el moment que li estàs informant, doncs, per raons de la seva pròpia immaduresa, per això és menor d'edat,
doncs l'abast que pot tenir calcular o saber si la seva declaració s'ha de fer o no s'ha de fer, si amb la seva declaració doncs incrimina o no incrimina, o què li pot passar i si té dret a no dir res i si ho diu té que dir la veritat. Vull dir, és tan espantós pensar que la informació doncs pugui entendre's pel menor, doncs que sàviament el Tribunal Suprem ha decidit que aquest precepte no afecta els menors d'edat. Bé, ja per poder tenir 5 minuts entre les dues per poder presentar-los, doncs unes conclusions que la meva companya i jo hem fet, pensades no perquè s'assumeixin, sinó senzillament perquè puguin estar sobre la taula del debat de les institucions que després d'aquestes tres jornades doncs, segurament estaran interessades doncs, en fer unes modificacions en el protocol de l'any 2006 i que en el que afecta el tema jurídic i judicial, no entrem en, les altres, en els altres àmbits, doncs hem entès que podia ser útil que nosaltres fem aquestes propostes de conclusions obertes perquè puguin ser considerades. Per tant, passo la paraula a la meva companya, ella llegirà les que afecten a la fase d'instrucció i jo les que afecten a la fase d'enjudiciament. Bien, vuelvo otra vez. Y la primera propuesta que nosotros hacemos, nos vamos a la fase, por decirlo de alguna forma, la fase preprocesal. Esto es, a la fase policial. Y aquí proponemos que cuando se interponga denuncia en relación a delitos de contenido sexual en los que la víctima sea menor de edad, con la finalidad, y esto es lo que perseguimos, de evitar la pluralidad de sus declaraciones, la policía judicial, sin tomarle declaración, dará inmediata cuenta al Ministerio Fiscal, quien asumirá directamente la dirección de la investigación. También lo pondrá en conocimiento del juzgado de guardia. Y este criterio de actuación, sin embargo, no será observado cuando el menor sea el denunciante. Se supone que en estos casos el menor ya es el denunciante y tiene una capacidad para decir unos mínimos hechos. Pero en los menores sí que tendemos a evitar las declaraciones, incluida la declaración policial. La finalidad es que esa declaración se haga ya directamente en fase judicial y con las garantías que hemos ido explicitando. Y así, la segunda conclusión es que el juez de guardia, de forma inmediata, resolverá las diligencias de investigación a practicar y, en todo caso, ordenará, primero, el examen médico forense del menor con asistencia de personal especializado, en especial psicólogos infantiles, y, en segundo lugar, la declaración del menor víctima de abusos sexuales, que adoptará la forma de prueba preconstituida, con las garantías establecidas en el artículo 448 de la Ley de Enjuiciamiento Criminal, a que ya habíamos visto, y será siempre grabada. Debería modificarse el artículo 433 de la Ley de Enjuiciamiento Criminal a fin de establecer el carácter imperativo, esto es, que sea obligatorio y no potestativo, como ahora, de que se acuda o que se ordene por parte del juez la grabación. La conclusión tercera, que afecta también a la fase de instrucción, es que la declaración del menor anteriormente referida se hará a través de expertos. En todo caso, cuando la edad del menor no dice nada el texto, nosotros hemos puesto que en todo caso sea cuando la edad del menor no supere los 14 años y en edades superiores cuando su grado de madurez y circunstancias así lo aconsejen. Normalmente se va a hacer antes un informe previo pericial del menor. En el primer supuesto no debe ser una potestad judicial facultativa, sino imperativa, por lo que debería modificarse también el artículo 433. Y cuarta, la última que proponemos para la fase de instrucción, es que todos los partidos judiciales de Cataluña deberán disponer de salas adecuadas con espejo unidireccional o con circuito cerrado de vídeo donde puedan realizarse las exploraciones de menores sin confrontación visual con el imputado. A fin de garantizar el derecho de defensa, este último estará citado para que pueda estar presente junto a su defensa, el juez de instrucción, el Ministerio Fiscal y, en su caso, la defensa de la acusación particular, si la hubiere, en una sala aparte, con posibilidad de poder hacer preguntas a través de los expertos. En cualquier caso, no se llevará a cabo la declaración si no está presente el letrado del imputado, procediéndose a una segunda citación de todas las partes. Vemos, por tanto, que la finalidad es que esta declaración, en estas circunstancias, sea la única que se practique y sea la que valora
el tribunal cuando se practica el tribunal del juicio oral, el tribunal sentenciador. Y ahora ya continuamos con las conclusiones siguientes, la quinta. Bueno, la cinquena aniria encaminada doncs, a recollir aquesta idea principal que ha girat les nostres intervencions i és evitar que el menor declari novament en el judici amb la finalitat d'evitar la seva victimització secundària. I, per tant, proposem una reforma dels dos articles de la llei d'enjudiciament criminal perquè recullin aquesta peculiaritat concreta de la declaració preconstituïda dels menors d'edat víctimes d'abusos sexuals. Aquesta seria la idea de la cinquena conclusió, que la llei ho digués. Sisena, hem de també preveure l'excepció a la regla general. Hem de preveure aquells casos què ha passat si el jutge d'instrucció, per les raons que sigui, finalment no s'ha fet aquesta declaració preconstituïda o s'ha fet preconstituïda amb l'assistència de tothom i no s'ha gravat. O s'ha gravat i resulta que s'ha gravat tan defectuosament que després és com si no s'hagués gravat. Vull dir, no es pot en el judici doncs, veure la gravació i l'audició de la cinta. Per tant, aquesta regla, la conclusió sisena aniria en la idea de regular l'excepció de que en el cas de que no s'hagi pogut fer la prova preconstituïda, si el menor té que anar a judici, doncs es faci... efectivament, llavors, es faci que el menor vagi a judici perquè, si no, el Ministeri Fiscal, l'acusació particular, es queda sense prova i els jutges no podem valorar la culpabilitat d'un acusat per abusos sexuals sense que hi hagi cap declaració de la víctima que els ha rebut. La setena és, en aquest cas, que el menor tingui que anar a judici, com que s'ha d'evitar la confrontació visual, això ara ja ens ho diu la llei, però la llei diu que queda, diguem, a criteri judicial de com s'ha de fer aquesta no confrontació. Nosaltres creiem que ja en una societat moderna com la nostra ja es tindria que dir que fos a través de la videoconferència, perquè allò de les mampares no evita l'impacte emocional dels menors. Si tenen que anar a una sala de justícia que hi ha tots els inconvenients que abans hem parlat, doncs el fet que no vegi l'acusat no impedeix que ell sigui un ambient i una sala molt hostil i, en canvi, en una sala que no tingui res a veure, en una sala de justícia on hi ha les parts i on estigui amb els experts i amb els psicòlegs, doncs es pot fer en videoconferència directament on hi hagi el tribunal i les parts per poder veure la seva declaració o fer la seva declaració. L'octava és la relativa, jo que els he informat al final de la meva intervenció, que no s'ha de fer, aclarir-ho, perquè hi ha interpretacions judicials diferents respecte a si s'ha de fer la informació de la dispensa a no declarar contra un familiar teu, i això sí que afecta una franja, no tots els abusos es produeixen en ambients familiars, però hi ha una franja perquè altres es produeixen a l'escola, o amb amics, o amb desconeguts, però una franja sabem que és molt important els abusos sexuals i agressions que es pateixen en el marc de la família, i per tant els imputats són doncs, l'avi, o el pare, o el tiet, o el germà. I per tant doncs, és molt important unificar el criteri jurídic de que no se'ls ha d'informar de la dispensa a no declarar en contra d'un familiar. Després, la conclusió novena, aquesta és important, i aniria molt bé que ho digués el protocol i que els jutges doncs, la coneixessin, que és aconseguir la màxima celeritat tant en la fase d'instrucció com en judiciament d'aquests delictes. No té cap raó de ser, no té sentit doncs, que un delicte comès fa 5 anys, el judici doncs, es vegi això, al cap de 5 o 6 anys. No té sentit, però com que passa es tracta d'impulsar doncs la celeritat d'aquests procediments. Ho tindria que dir la llei, però com que la llei no ho diu, no fa una expressa preferència d'aquests assumptes.
Tampoco deien violència de gènere i violència domèstica abans de llei. I com ho vam aconseguir judicialment? Doncs etiquetàvem totes les causes penals en què estaven afectades víctimes de violència de gènere abans de la llei integral i sabíem, li donàvem la celeritat que requereix aquests assumptes i quasi fèiem el mateix tractament que tenen les causes en pres, que com vostès saben, aquí sí la llei diu que tenen preferència sobre qualsevol altra causa penal per raons òbvies, perquè hi ha una persona privada de llibertat. Doncs això, etiquetar les causes penals en abusos sexuals a menors perquè tinguessin doncs, celeritat en els nostres òrgans judicials fins que no aconseguim que ho digui la llei, que aleshores vincula tothom i és la forma més clara de poder garantir aquesta qüestió. Bé, aquí acaba la nostra intervenció i ens encantaria doncs, si hi hagués un petit espai de temps perquè poguéssiu opinar o preguntar el que volguéssiu.